En la salut hi ha un 80% de determinants que és el que al final afectarà la teva salut i solament un 20% que des de sanitat podem intervindre, però la resta solen ser factors externs i és aquí on volíem arribar amb aquest projecte. El projecte sorgeix després de l'època del Covid i el 2022-23 vam decidir que potser estaria bé que la població s'involucrés per poder detectar aquells problemes que els produïen malaltia i que potser queda fora de lo que és el CAP i que s'impliquessin també en les solucions. A partir de que s'han detectat aquestes necessitats i se va fer un anàlisi en la població, estem muntant una taula de salut per intentar, ja tenim la priorització, i començar a treballar en aquelles coses que nosaltres sí que podem actuar. Aquesta taula de salut es constitueix de diferents agents de salut del territori. Llavors, la idea és que jo inclogui representants d'associacions, representants d'aquí del CAP, professionals de salut, professionals de serveis socials, farmàcies, és a dir, tots aquells agents que estan implicats d'alguna manera o d'una altra en la salut de la població, i la idea és que a través d'aquesta taula de salut es puguin veure quines són les millors maneres de poder realitzar, per exemple, aquestes necessitats que s'han detectat. És a dir, la població ha trobat que hi havia coses que caldria millorar perquè millorés la seva salut, i a partir d'aquí nosaltres som els que, entre tots els professionals, mirarem a veure com podem implementar això de la forma més efectiva. Vivim en una zona rural, on, per exemple, una de les coses que sortia com un actiu positiu era que era gent de poble, que feien pinya. En canvi, hi ha molta gent gran que està sola, amb un problema per baixar, per exemple, al carrer i poder relacionar-se. També la salut de la gent jove, però la emocional. Molta gent jove va dir que se trobava trista, que estaven sols, que estaven desconnectats, en una època on tothom està connectat. De fet, aquestes accions comunitàries no et fan sentir realment realitzat perquè la nostra tasca al final és adreçada sobretot a les persones, i agraeixen molt el fet que tu els donguis aquesta opció de poder relacionar amb altres persones, de que creïn xarxa, de que creïn vincle. Coses com aquestes, petites coses, que són el que realment ens ajuden a estar millor a nivell de salut. I això, quan et donen les gràcies per haver-los només atès o haver-los considerat de venir a formar part d'això, és molt gratificant.